Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a aquest cicle de conferències organitzat pel Museu d'Arqueologia de Catalunya en paral·lel a l'exposició L'Enigma Iber, que bé, fa tot just un mes es va inaugurar i segurament molts de vosaltres ja haureu visitat. Bé, mireu, des del principi, un dels objectius prioritaris d'aquesta exposició ha estat fer arribar al públic no especialitzat, al públic en general, els avenços de la recerca sobre el món iber realitzats en els darrers anys. En aquest sentit, tenim com a referència la darrera gran exposició sobre els ibers que s'ha fet a casa nostra, la dels prínceps d'Occident del 1998. Avui ja han passat gairebé 25 anys i podem afirmar que ara disposem d'un coneixement més sòlid d'aquesta civilització, sobretot pel que fa al que podríem dir els aspectes estructurals d'aquest poble, aquells relatius a la seva articulació i organització social, econòmica i política. Bé, aquest coneixement més sòlid, evidentment, no exclou el manteniment de qüestions que podem anomenar enigmàtiques, aquelles que encara són difícils de resoldre o de comprendre millor. Bé, la xerrada d'avui és una mostra d'aquesta combinació de certeses i incerteses que us volem traslladar a través de l'exposició i a través d'aquestes xerrades. És on aquí on volem posar l'èmfasi perquè entenem que aquesta és l'essència de la nostra recerca, de la nostra tasca. Bé, el doctor Oriol Olesti avui ens parlarà sobre un dels trets que avui dia ningú no discuteix que és un dels més característics d'aquest poble, el del seu caràcter urbà. No oblidem que els ibers són els primers a la península ibèrica que desenvolupen formes de vida plenament urbanes, fet que té una indiscutible transcendència històrica. Dit això, haig de dir que si bé és innegable que el coneixement d'aquestes ciutats avui dia ha progressat moltíssim, i aquí la intensitat de l'activitat arqueològica recent, sens dubte, ha estat fonamental, bé, també igualment encara hi ha un feix de qüestions o de preguntes obertes. Per exemple, a tots els territoris ibèrics hi ha un fenomen urbà similar o equiparable? Hem localitzat totes les ciutats existents en època ibèrica? I, finalment, també ens podem preguntar pels noms antics originaris d'aquestes ciutats, que és una pregunta més que raonable i justificada tenint en compte els coneixements disponibles d'aquests noms, ja sigui a través de les informacions transmeses pels historiadors antics o ja sigui a través dels documents epigràfics creats pels mateixos ibers. En aquest sentit, no oblidem que els ibers són els primers que utilitzen escriptura. Aquest és un altre fet d'enorme transcendència històrica. A partir d'aquí, també ens podem preguntar, per tant, si és possible identificar totes les ciutats conegudes a través d'aquestes fonts històriques, epigràfiques o numismàtiques. O ho podem formular a l'inrevés. A totes les ciutats conegudes a través de l'arqueologia els podem atribuir el seu nom antic? Bé, aquestes, i segurament moltes altres, seran les diverses problemàtiques que ens exposarà el doctor Oriol Olesti, professor, company de la Universitat Autònoma de Barcelona, que, en el meu parer, és l'investigador més adequat per adequar-les, per encarar-les, per afrontar-les. Mireu, en primer lloc, perquè la seva especialitat és l'estudi del fenomen d'implantació romana a la península ibèrica i l'impacte que aquesta implantació va tenir en les comunitats ibèriques. Tingueu present que, precisament, aquest és el període en el que es genera un volum més important d'informació sobre aquesta problemàtica de les ciutats ibèriques. I, en segon lloc, perquè és l'investigador, almenys dels que jo conec, que domina i passa amb més facilitat de l'àmbit de la història antiga, és a dir, l'anàlisi de les fonts documentals, a l'àmbit de l'arqueologia, l'anàlisi de les restes materials. Aquesta habilitat, que és molt infreqüent i que és admirable i envejable, almenys a nivell personal, és una característica del professor Olesti i és la més indispensable, crec, la més necessària precisament per afrontar la qüestió que ens ocupa
aquesta tarda, que sens dubte és un camp d'estudi molt obert per a la recerca futura. Per tant, sense més dilació, tanco aquestes paraules introductòries i passo la paraula al conferenciant, el company Oriol Oresti. Endavant, Oriol. Bé, moltes gràcies, David. En primer lloc, jo també volia agrair als companys que han organitzat l'exposició i als companys del Museu Arqueològic haver-me fet aquesta confiança per parlar d'aquest enigma, que és sempre una manera interessant de parlar, no?, de les problemàtiques, i en especial a tu, David, també company, bon company de la facultat, doncs, per permetre'm una mica dedicar-me a aquest una mica món entremig, que és un dels mèrits i és una de les problemàtiques que tenim. A vegades la gran especialització és necessària per arribar a determinats punts en la recerca i a vegades l'especialització és potser a vegades el límit, la barrera que ens impedeix potser assolir unes competències una mica més àmplies o tenir una visió una mica més general. Jo he navegat una mica sempre entre aquests dos mons, l'arqueologia i el món de les fonts, de la documentació històrica, i una mica doncs, el que parlarem avui és una mica d'aquesta barreja de metodologies, de problemàtiques, i sobretot sense perdre l'objectiu final, que és sempre l'objectiu històric. Els pobles ibèrics són comunitats històriques i això és el que ens interessa. Problemàtiques socials, evolució històrica, canvis, etc. Bé, he presentat un PowerPoint una mica complex perquè és una mica llarg, intentarem no parlar més d'una hora. Els meus PowerPoints sempre són molt densos, ja sé que no s'han de fer així, però bueno, com que es quedarà gravat per la posteritat, doncs es podran anar seguint en el futur. I bàsicament sempre prefereixo presentar una mica un índex. La primera part de la xerrada serà bastant dedicat a què és una ciutat antiga, perquè si parlem de ciutats, d'urbanisme, de societats polítiques, hem de saber quins són aquests models, què volem dir quan parlem d'aquests models, i presentaré molt breument un cas emblemàtic de ciutat ibèrica, segurament la més ben coneguda per les fonts, que és el cas de Segur, en el País Valencià. Després ja passarem al món ibèric del nord-est i veurem una mica les fonts documentals que tenim, literàries, estudi territorial, la moneda, el poblament, i amb això intentarem assolir o veure alguns casos significatius. No els podrem veure tots, perquè n'hi ha moltíssims, i evidentment cada un requeriria d'un estudi molt detallat, però penso que una presentació una mica global pot ser útil, sobretot per veure el que sabem i el que no sabem, que en el nostre camp del món antic sovint ja és un primer pas important. Aleshores, en primer lloc, nosaltres, i com ha fet molt bé el David, hem parlat d'un model urbà, i aquest model urbà, aquest model de les societats mediterrànies, l'hem creat a partir de referències externes al món ibèric. És a dir, nosaltres jutgem l'urbanisme, la urbanització, a partir de models bàsicament grecs, models itàlics, models fenicis, i no tenim, de fet, l'especificitat del model ibèric, si és que realment va existir un model ibèric. El que hi ha clarament és una forta diversitat. Per tant, ens movem en un terreny complex perquè intentem vincular un model forani, podríem parlar, com dic aquí, d'una contaminació grecorromana, d'unes fonts que ens parlen d'un model concret de ciutat, que és això que anomenem ciutat-estat, després ho veurem, i això ho intentem aplicar al món íber, i evidentment són realitats diverses. Nosaltres tenim molta informació arqueològica, l'arqueologia, com es veu molt bé en aquesta exposició del Museu Arqueològic, està avançant moltíssim, també la numismàtica, per tant, també és un element que hem de tenir en compte. La nostra informació canvia, s'incrementa, i com veurem en alguns casos hi ha sorpreses, sorpreses que en els últims anys crec que són molt nombroses, i això també és un avantatge que tenim. I finalment, hem de tenir en compte que ens movem en un camp hipotètic. I en algunes preguntes, doncs, probablement tardarem molts anys en arribar a les respostes definitives, però, com diem els historiadors, plantejar-se les preguntes sovint ja és un pas endavant, perquè les preguntes que ens feien fa 20 o 30 anys són diferents de les preguntes que ens formulem ara. I això, evidentment, hem avançat. Anem una mica a veure què és una ciutat al món antic. La terminologia és molt clara. En llatí civitas, en grec polis, és el precedent del nostre terme ciutat. El que passa és que aquest terme a l'antiguitat no implica, no significa directament ciutat, sinó que nosaltres el traduïm com a ciutat-estat, perquè ja volem parlar d'una entitat política que és diferent de l'entitat urbanística. De fet, en llatí, el terme seria urbs o oppidum. Urbs normalment és un terme més ampli, oppidum una fortificació, però implica un concepte urbà. En grec és asti, i asti vol dir un nucli urbà tal com l'entenem, el que diríem una ciutat.
Per tant, quan els autors grecoromans parlen de polis o d'activitates, no estan fent referència a un nucli, sinó que estan fent referència a la ciutat-estat, a una entitat política. Això és important perquè quan nosaltres llegim les fonts hem de veure quin moment parlen d'Oppidum o parlen de Civitas, i no és el mateix. La definició de Civitas o de polis o de ciutat-estat tampoc en el món antic és el que nosaltres a vegades hem interpretat. No es tracta d'una realitat física, un punt urbanitzat, ni tan sols un territori, sinó que en realitat és un concepte polític. Una Civitas és una comunitat de gent vertebrada políticament, amb autonomia, amb normes, amb lleis, que evidentment controlen un territori dependent, que normalment tenen una capital urbana, una urbs, però en realitat la Civitas són els ciutadans, fins al punt de que en les llegendes oficials, en les inscripcions, per exemple, les monedes, que després en veurem, les comunitats s'anomenen pel nom dels atenencs, els emporitans, és a dir, és la comunitat de gent la que forma el nom polític de la ciutat. Les monedes no diuen Atenes. El cas més evident és les lacedemonis, no? Que nosaltres sempre traduïm com espartans, que en realitat el nom polític era els lacedemonis, tota la gent que viu en aquest territori, en aquest àmbit, que en realitat és una entitat d'una comunitat de gent. El cas més emblemàtic no serien els foceus, que en un determinat moment de la seva història ens diuen les fonts que davant de la invasió dels perses van marxar. Els foceus se'n van, després sabem que tornen, però la idea és que una polis es pot moure perquè una polis és la comunitat. Evidentment, fins i tot amb aquesta visió i fins i tot tenint en compte que aquesta comunitat acabi vivint en un territori definit i en una capital, tampoc ni tan sols en el món grec hi ha un únic model de Civitas, sinó que hi ha diversos paradigmes. Per exemple, la polis dels atenencs, no? L'Àtica, 2.650 quilòmetres quadrats, però no té un únic nucli urbà. Atenes era la capital, però sabem que hi havia molts nuclis secundaris, Eleusis, Brauró, etc., que feien que realment la polis fos un conjunt de nuclis urbans, evidentment un més gran, però un territori complex. Corinta, per exemple, és una polis molt més petita. Els Focis és un exemple ben conegut perquè 22 polis ocupaven un espai més petit que l'Àtica. Per tant, eren realment formes territorials i polítiques que responien a la idea d'una identitat, d'una autonomia, però podien tenir una forma presencial territorial molt diferent. Rode, Roses, la Rodes oriental, també és un cas molt típic perquè durant una època són tres polis i al segle V s'unifiquen. Per tant, un altre element a tenir en compte. Les Civitates evolucionen en el temps. No són el mateix al segle VI que al V que al IV. I, per tant, no són immutables. Pensem en el món ibèric. El món ibèric dura 4 o 5 segles. No sempre té que haver estat el mateix. Poden haver-hi hagut canvis. Finalment, a nivell territorial, sabem, per exemple, que les colònies gregues moltes vegades són molt més grans que les metròpolis, cosa que en principi semblaria contradictòria, però no ho és, perquè cada nova comunitat crea una nova autonomia amb un nou territori i dona lloc a una entitat política i territorial diferent. En el món, el model clàssic mediterrani, també és important tenir-ho en compte, la Civitas sorgeix per un procés que anomenem tècnicament de cinacisme, que vol dir unió de diverses petites comunitats al voltant d'un punt comú, que normalment, però no sempre, dona lloc a una capital. El cinacisme que coneixem més bé és la unió dels oikos, dels llogarrets, de les aldees, al voltant d'Atenes, que és el model tradicional. De tota manera, es tracta sempre d'un procés d'unió política, que després implica una unió territorial, però que en realitat, inicialment, és sempre una unió de les èlits locals. Les èlits d'aquestes aldees llogarrets conflueixen pels seus interessos en uns llocs comuns i són aquests llocs comuns els que acabaran esdevenint el nucli de la polis. És important això perquè els processos històrics que tenim de formació de polis, de Civitates, sempre estan protagonitzats per les aristocràcies i no sembla un fenomen casual. Són els llinatges aristocràtics gentilicis els que fomenten i normalment protagonitzen i dirigeixen aquest procés de consolidació d'una unió. Una unió que acabarà esdevenint una unió política amb un territori dependent i normalment una capital. Però és un procés, diguéssim, que fa que la ciutat mediterrània en general sempre sigui quan apareix una ciutat aristocràtica, oligàrquica, depèn del concepte que vulguem utilitzar. En tot cas, dirigida per les èlits. Això arriba al Mediterrani occidental. El fenomen del sorgiment de les polis és un fenomen que primer apareix a Orient, en el món fenici grec, després, evidentment,
s'expandeix cap a Occident i tenim a Occident doncs, els episodis famosos de Gadir, teòricament, míticament, molt més antic, Cartago, les colònies gregues de Marsàlia, Empòrion, no? La nostra Empúries. Sens dubte, aquests models mediterranis, orientals, influïren a les societats ibèriques peninsulars. Però també sembla clar que el sorgiment d'aquestes comunitats ibèriques, aquestes quivitates ibèriques, respon també no només a les influències externes, sinó a la pròpia dinàmica de cada comunitat indígena, jo diria, sobretot de les èlits, i, per tant, no sempre podem aplicar els models grecs o fenicis automàticament al món peninsular. La influència és evident, la conjuntura internacional és evident, però cada territori també té les seves especificitats i la seva pròpia dinàmica interna. Si apliquem aquests paràmetres del món mediterrani, una quivitas és una comunitat amb una aristocràcia, amb una autonomia, amb un territori, etc. A la zona del nord-est peninsular, a la zona del món ibèric, podem pensar que eren realment quivitates, eren ciutats-estat? Si fem cas de les fonts grecoromanes, i com ha dit molt bé fa un moment el David, no podem dubtar de que realment es qualifiquen així. Fins i tot per la terminologia. La terminologia que utilitzen els autors grecs i llatins, autors forans que descriuen un món que ells coneixen directe o indirectament, no deixa lloc a dubtes. Es parla de polis, de quivitates, que són termes importants. Es parla d'urbs, quan es volen parlar, o urbes d'un nucli més important, òpida. Es parla de les seves estructures polítiques, senats, magistrats. Per tant, la terminologia dels autors, evidentment, permet, amb tots els matisos que vulguem, entendre que aquells autors grecoromans identifiquen les societats ibèriques com societats polítiques amb model de ciutat-estat. Evidentment, l'arqueologia, com ara veurem, ens ajuda molt més i ens permet veure com aquestes estructures territorials responen també a aquest model polític. Però les fonts, evidentment, també ho fan. El millor exemple, crec jo, on combinem les fonts literàries, numismàtiques i arqueològiques, segurament la millor polis íbera descrit per les fonts és Sagún. Lògicament, per l'episodi de la Segona Guerra Púnica, no? Sagún és el casus belli, l'inici de la guerra, i això fa que hi hagi un esforç, tant per Livi com per Polibi, de descriure aquesta societat. Com totes les fonts, sempre la visió d'un forani, d'un forà, és problemàtica, perquè, evidentment, ells jutgen el que veuen amb els ulls d'un ciutadà grec o un ciutadà d'una polis com Roma. Però, tot i amb això, alguns elements ens semblen prou significatius. Per exemple, de Sagún es parla del seu territori dependent, es parla d'uns fines, uns límits, es parla, per exemple, de com hi ha un santuari a uns 40 estadis, per tant, ens està parlant d'un territori que segurament era molt més ampli, però ens està parlant com a mínim d'unes distàncies. Sabem que l'òpidum està molt ben defensat, se'ns descriu molt bé en el setge d'Aníbal com era aquest òpidum amb muralles. Molt important que se'ns parla d'institucions de Sagún. Per exemple, Polibi ens esmenta en diversos passatges com hi ha discrepàncies polítiques a l'interior, com hi ha hagut revoltes, execucions. Això ens parla d'una societat políticament diversa i en el que en el món grec serien estasis, en lluita, en conflicte. Es parla d'un tresor públic i privat, d'or i plata. Es parla d'uns magistrats, un pretor i un senat, que hem d'entendre com un consell, que evidentment no té res a veure amb el senat romà, però que és una idea d'un consell aristocràtic. Es parla d'un espai públic. Sabem que existeix un port, que ho coneixem per altres documentacions, com per exemple el famós Plom d'Empúries, i es parla d'una èlit. Es diferencia l'èlit, aquests primores que esmenta Livi, de la població lliure, de la resta. I fins i tot el cas de Sagún ens dona una informació molt important, que és que en el moment que entra en contacte Aníbal, Aníbal allibera a pobles tributaris de Sagún. Ens està dient que Sagún no només era una ciutat, una polis, amb un nucli urbà, sinó que tenia pobles dependents, pobles tributaris, que per tant tenien una relació de sotmetiment, i que pagaven un vectigal, és a dir, pagaven un impost, vectigal és del terme llatí, d'un impost territorial. Per tant, ens està parlant d'unes relacions de dependència entre Sagún i altres pobles. Aquesta existència de dependències no només la coneixem pel cas de Sagún, sinó que en el món turdetà, i perdoneu, és un petit excursus per no fer molt, molt llarg, tenim un document del 189 on ens diu que la ciutat d'Asta tenia un poble que s'anomenava la Torre Lascutana, un òpidum anomenat Lascuta, que eren dependents, que eren serps d'Asta i que, per tant, ens mostra, i que els romans alliberen, per cert, els romans van alliberar la seva ciutat i el seu òpidum. És a dir, que tenim un exemple epigràfic de com en el món turdetà existia una ciutat que tenia un poble dependent
que li pagava segurament uns tributs, com és el cas de Sagunt. Això també ho hem de tenir en ment perquè quan parlem del món íber del nord-est tindrem pobles diferents amb relacions diferents i potser a l'interior d'aquestes comunitats o entre elles hi poden haver-hi també aquests vincles de dependència. Finalment, l'arqueologia no només no desdiu, sinó que corrobora les fonts. No coneixem gairebé la ciutat ibèrica de Sagunt, perquè hi ha la romana, la medieval, etc., però més o menys s'ha identificat l'òpidum. Tenim el port, el Grau Vell, que és un port fortificat, un port amb un important urbanisme, que si recordeu aquella imatge d'Atenes, on vèiem Atenes, la ciutat, l'acròpolis, la ciutat murallada, i, per exemple, el Faler, no? O un dels seus ports, doncs una mica la imatge igual, eh? Una ciutat asseguna a l'acròpolis que té un port a la part baixa. Això és un exemple paradigmàtic d'una veritable quivitas, d'una importància tan gran que va ser causa, potser excusa, de la Segona Guerra Púnica. I ara no és el tema de la Segona Guerra Púnica, però sí que és el tema que era una ciutat amb un mínim rol internacional segur. I això ens està parlant d'una ciutat ibèrica amb el que podríem dir tots els elements de la panòplia d'una quivitas. Tenim les monedes també. Les monedes, després en parlarem. Arce Sagunt té un doble topònim. Tenim una moneda on apareix Arce i Saguntum. Per tant, sabem que és una ciutat amb doble topònim i d'això, si de cas en parlem al final, què vol dir això dels dobles topònims, que molt clar no ho tenim. Bé, a partir d'aquí nosaltres, els historiadors i també els arqueòlegs, hem intentat fer un mapa de les comunitats preromanes. Aquí tenim un mapa qualsevol i aquí en aquest color taronja tenim una mica el mapa oficial, per entendre'ns, o consensuat, d'on ubiquem aquestes comunitats. Només amb aquest mapa ja es veu un parell d'elements contradictoris. A la zona catalana tenim molts noms de pobles, molts més que a la zona meridional i del País Valencià. I això segurament és degut a les fonts d'informació. Aquesta és una zona molt present en el moment de la conquesta romana i segurament tenim una sobreinformació respecte potser, perdoneu, que això és molt delicat, respecte d'altres comunitats. Intentem no marejar-nos amb això de la imatge que puja i baixi. Bé, dèiem, en aquest mapa tenim sobretot el que és les fonts literàries, però les fonts literàries que nosaltres tenim no són de qualsevol època, sinó que les fonts literàries que tenim són sobretot d'època de la conquesta romana. Per tant, són fonts que van al llarg d'un període molt llarg. Hi han fonts d'època segle IV i III, molt poques, alguna encara fins i tot més interior. El moment de la conquesta romana és el moment on se'ns descriu millor el món ibèric del nord-est. I després tenim algunes fonts a l'imperial, després en parlarem, però molt breument. És a dir, que les fonts també són d'una llarga diacronia. Per això tampoc ens és fàcil sempre situar en el temps alguns nuclis, perquè les fonts parlen de moments diferents. Aquest mapa procedent de les fonts literàries presenta molts problemes. Un és cronològic. Com acabo de dir, les fonts són d'èpoques diferents, però també l'evolució de les comunitats ibèriques és llarga al llarg del temps. Per tant, nosaltres, quan parlem del món ibèric, tendim una mica, potser d'una manera simplista, a unificar-lo en el temps. I, en canvi, hi ha una important diacronia. No és el mateix les comunitats ibèriques del 6 i del 5 que del 4 i del 3 i, evidentment, d'època de la conquesta. I en alguns llocs hi poden haver hagut canvis importants a nivell territorial o canvis de centres polítics. Per tant, ho hem de tenir en compte i no sempre tenim elements per valorar-ho. Tenim la dependència d'un punt de vista forà, en el cas de les fonts literàries, evidentment, perquè no podem traduir la llengua ibèrica i de moment ja parlarem de les monedes, però no tenim un gran volum d'informació pròpia. Tenim molta informació de la conquesta romana, però clar, aquesta informació ja comença a ser d'un món ibèric canviant. Per tant, com més entrem en època romana, aquest món ibèric ja no és el món ibèric, entre cometes, independent, sinó que és un món sotmès a canvis molt importants. En quart lloc, alguns pobles a les fonts són definits com quivitates, quivitas, polis. Per tant, la idea de ciutat-estat. Però altres no. Les fonts llatines i gregues parlen d'etne, populi, és a dir, el que en la categoria de les formes polítiques del món clàssic serien entitats proto o preurbanes, és a dir, que no han arribat a la urbanització. I alguns pobles es mencionen a la zona del nord-est com a populi. Per tant, potser alguns no han arribat a aquest nivell urbanístic. És un element que les fonts ens permeten intuir. I finalment, no oblidem que les fonts, i ens ho diuen explícitament en alguns casos, parlen de pobles
tan poc importants que no els hi donen ni tan sols, no es prenen la molèstia de recollir el seu nom. Són aquests ignòbils pobles, és a dir, pobles amb tan poca entitat, amb tan poca noblesa, amb tan poca identitat, que els autors ni tan sols ens diuen els noms. Però també formaven part del món íber que coneixem arqueològicament. Finalment, i anem ja evolucionant cap al tema dels noms, apareixen en aquestes fonts molts noms de dues coses diferents. Entitats polítiques, ciutats-estat, civitates, polis, però també noms de nuclis concrets que hauríem d'identificar amb Òpida o amb Urbs. No? Entre els ilergets a Tanàgrum, però també a Ilerda, Tanàgrum, les fonts més antigues, i Ilerda només a principis del segle I. Entre els ilercabons, Tiri, que és potser una ciutat de contacte amb el món púnico-fenici, però també Íbera o Iliturgi, que apareixen al mateix en el moment de la conquesta, una Lauro laietana que coneixem per les fonts, però hi ha una Lauro al País Valencià que també apareix a les fonts. Entre els sordons, que no en parlem gaire, al sud de França, com a mínim dos nuclis, Ruschino i Liberris, que estan molt a prop, però que apareixen a les fonts en el període d'Aníbal. Entre els cusatans, Quisi i Tàrraco. És a dir, apareixen nuclis concrets, que és una mica aquesta part del nostre enigma. Quins són, on estan, com els podem identificar. En aquest context, no són estranys els casos de dos nuclis o dos topònims en una mateixa entitat, que no sempre sabem si són dos noms del mateix nucli o dos noms de dos nuclis diferents que conviuen en una mateixa entitat. Les dues opcions són possibles i caldrà veure cas per cas quins elements en tenim. I finalment, els nuclis que perduren en època romana són més fàcils d'identificar, no? Perquè han arribat a una forma on, doncs, epigràficament o en fonts posteriors, doncs, Baítolo, és un topònim ibèric, sabem que acabarà donant lloc a Badalona, Il Turo, Mataró, etc etc. Però els que són abandonats o destruïts ja no és tan evident com podem esbrinar el seu nom, la seva identitat antiga. La segona font que tenim, a banda de la font literària, és la numismàtica, que ens permet conèixer moltes noves dades, que a més és molt important des d'un punt de vista polític, perquè la moneda és pròpia de societats urbanitzades, la qual cosa no vol dir que totes les societats urbanes tinguin monedes, perquè els fenicis són un bon exemple, que són polis que durant molts segles pràcticament no encunyen moneda. Però sí que normalment les monedes estan encunyades per polis, per estats. Normalment hi ha una entitat darrere. La moneda serveix per efectuar pagaments importants, acostuma la seva iconografia a presentar elements de la identitat de qui l'encunya, per això normalment hi ha divinitats de la polis, que anomenem divinitats poliades de la ciutat, entesa com a comunitat, símbols, elements prestigiosos, i a vegades apareix el topònim i normalment l'etnònim, allò que hem dit abans, els empuritans, els macedotes. Són indicatius d'una entitat estatal o protoestatal i que encunya per fer front a les seves despeses. Normalment aquestes monedes, en el cas sobretot de les comunitats petites com en el món ibèric, adopten patrons monetaris, fins i tot iconografies de potències de l'època més importants, perquè com que s'han d'inscriure en l'àmbit comercial i polític d'una potència, doncs normalment adopten o iconografies o patrons, no?, mètrics, o del món grec, o del púnic i finalment del romà. Això en el cas ibèric porta a que els ibers encunyin moneda en una cronologia molt tardana, que no vol dir que no hagin estat estats abans, perquè ja hem dit que hi ha estats que no encunyen moneda, però els ibers encunyen moneda bàsicament a la segona meitat del segle III. Si no és en el context de la Segona Guerra Púnica, és poc abans de la Segona Guerra Púnica. Potser podria haver-hi algun exemple una mica anterior, però pràcticament la major part ha d'anar en aquest límit temporal. I el que fan les comunitats ibèriques és imitar els patrons de la moneda més influent i potent. En el cas de Catalunya, normalment les monedes gregues, les dracmes o de les colònies gregues d'Empúries o de Roses. Hi ha algun exemple, per exemple, Arce Segun imita alguna de patró púnic, però normalment s'imita el patró grec, que és el més important, i en algun moment, en el context de la Guerra Púnica, imiten imatges, iconografia cartaginesa, i això és simplement perquè el món ibèric s'adapta als patrons a cada moment. En tot cas, les dracmes que s'imiten són sobretot les dracmes gregues empuritanes, el cap femení a l'envers, el Pegasus al revers, i són el que anomenem les dracmes ibèriques d'imitació. Normalment aquestes dracmes són de bona qualitat la plata, la iconografia ja no és tan bona, algunes estan ben imitades i altres ja són una mica més, diguéssim, fetes d'una manera una mica més senzilla. El que és important és que la major part es daten en aquest context de la Segona Guerra Púnica o poc abans i les interpretem
com moneda lligada a la necessitat de la guerra. No només bèl·lics, sinó aprovisionaments, tributs, mercenaris, indemnitzacions, és a dir, és el que segurament explica per què un món no monetaritzat, tot i estar format per poleis, acaba adoptant una forma de pagament específica com és la moneda. És important que quan fan aquestes monedes, imiten la iconografia grega, el patró grec, però hi col·loquen a la llegenda el seu nom. Normalment, a sota del pagàs, com fan els emporitans, aquí tenim la dracma emporitana, Emporiton, doncs hi col·loquen el seu nom. I normalment és un nom que acostuma a ser un topònim. No és tant un nom ètnic, sinó que sembla un topònim, perquè no estan totes, però tenim Il Tirta Salir, Il Tirta Salir Tusban, diferents noms, Il Tirta, sembla clarament els Ilergets i l'Erda, Il Tirca Salir, i això ja en parlarem, per alguns ha sigut Ilarcabó, tot i que es troba a la zona de l'Arcetan, i en tot cas ja en parlarem, Sicarra, que és una moneda que no es coneix la dracma pel divisor, que n'hi ha molt poques, a la zona de l'Arcetània, a l'actual Prats de Rei, dels cusatans hi ha Kese i Tàracon, que en parlarem, el cas de Bar, que no el deixarem per després, aquestes clarament s'identifiquen amb topònims, però hi ha altres menors, Olosortin, Alobatin, fins i tot hi ha algunes que no està clar que la llegenda fos realment una llegenda lògica, sinó que a vegades sembla una mica com un esforç per intentar fer una espècie de llegenda. I aquestes, que n'hi ha moltes i que evidentment encara desconeixem molt, perquè a més moltes són de col·lecció particular, doncs no sabem ben bé on s'hem d'identificar. No és fàcil sempre identificar. De tota manera, algunes no dubtem que responen a aquests nuclis polítics importants. Per acabar de complicar la cosa, perquè sempre en el món antic i en l'arqueologia tot es pot complicar més, tenim també el problema de que en època romana els íbers, les comunitats ibèriques, també encunyen moneda, però en aquest cas adoptant els patrons romans, és una moneda que ja no és d'aquestes comunitats, entre cometes, independents, sinó que clarament són moneda que respon a la presència romana. Adopten, en el cas de la plata, la forma del denari, en el cas del bronze, l'as, es troben a partir de la segona meitat del segle II i és una mica complicat perquè són un nombre immens de seques, algunes responen a topònims, algunes responen a noms comunitaris i generalment els hem interpretat com districtes territorials romans. Però en els darrers anys també hi ha algunes teories que potser expliquen una part de les monedes que pensen en monedes més vinculades a tropes, a conjunts de reclutament. Per tant, no totes les monedes d'època republicana han de respondre a la mateixa funció, però totes estan clarament en l'òrbita romana. Clar, a nosaltres ens serveixen, són molt útils perquè gràcies a elles Gómez Moreno va poder identificar i transcriure la llengua ibèrica perquè apareixen topònims que podem identificar amb ciutats posteriors, no? Càstul, etc. Perdoneu. Aquí tenim alguns exemples, Turiaço no és ben bé ibèrica, però perquè veieu, sempre és camp masculí, normalment un genet o una viga al darrere. I aquí teniu el terrible mapa de les segles ibèriques i celtíberes, on teniu la gran zona... Ui, això és terrible, no es pot... Tenim, perdó, la gran zona a la zona de Tordetània i la gran zona a la Vall de l'Ebre, a la zona de Catalunya. Aquesta gran densitat de seques ens està parlant d'una important presència romana i una gran quantitat d'informació. No sempre fàcil de llegir. Finalment, passem a l'arqueologia. En els darrers 25 anys s'ha avançat molt per identificar aquestes comunitats, fonts literàries, numismàtica i arqueologia. I l'arqueologia ens ha permès no només excavar jaciments, com es feia ja fa molts anys, amb, evidentment, una fase necessària i molt interessant, sinó que cada vegada anem més lluny i comencem ja a conèixer i a tenir estudis de paisatge i de territori. És a dir, si les comunitats polítiques estaven vertebrades territorialment, no només hem d'estudiar les capitals, els nuclis, sinó que hem d'estudiar totes les formes de poblament. I els treballs de molts equips que aniran apareixent al llarg d'aquesta presentació han permès veure com les formes de poblament corresponen a les formes d'poblament d'una polis, és d'una ciutat-estat. Podem trobar un nucli central, un nucli principal, que anomenem una capital, nuclis secundaris, nuclis que tenen no tantes dimensions però que articulen un territori important, nuclis a vegades de tercer nivell, poblament rural, etcètera, etcètera. Aleshores, aquí tenim un mapa que he agafat del Museu d'Història de Catalunya una mica que ens presenta els principals pobles catalans, les principals ètnies i el que serien els principals jaciments, els òpida, no? I aquí teniu, molt ràpidament, una mica algun treball que he agafat de diferents autors, entre ells el David i altres equips,
on es veu una mica, doncs, els indiquetes, per exemple, teniu el gran jaciment d'Ullastret i la Illa, però tenim nuclis de segon ordre com Sant Julià de Ramis, vilatges fortificats com Montbarbat, etc. És a dir, tenim una jerarquia de jaciments. El mateix passa entre els laietans, el que suponem, Burriac, Turó de la Rovira, Cadira del Bisbe, etc, etc. Entre els Ilargets, Molí d'Espígol... És a dir, que clarament tenim una jerarquització en el poblament que correspon molt bé a una forma política, un territori articulat, poblament rural i nuclis que concentren segurament amb les seves petites aristocràcies aquesta piràmide cap a, finalment, una entitat unificada amb una èlit per sobre de totes, que seria aquesta èlit que d'alguna manera, ha generat el propi model de la ciutat-estat. Poblament rural, en sindiquetes, us he posat aquest exemple, que tenim sitges, camps de sitges, granges, és a dir, realment aquest model és molt complex i, a més, divers. No tots els pobles ibèrics catalans tenen el mateix model. També en els últims anys hem avançat una mica en els models teòrics. No hi entrarem molt per no avorrir, però és evident que també podem identificar comunitats per la relació entre diversos territoris, entre diverses jerarquies. I, per exemple, això és el model del polígono de Thyssen, que el que fa és calcular les distàncies mitges entre els òpida i a partir d'aquestes distàncies mitges anar tancant uns polígons. És una aproximació senzilla, però que permet identificar uns primers territoris. Això s'ha fet per la zona de d'Andalusia, aquí tenim la zona de l'Alta Andalusia, això és el País Valencià, i també fins i tot podem utilitzar les noves eines dels GIS per intentar veure en aquests polígons de Thyssen, en vez de fer-los d'una manera mecànica, les podem fer per distàncies amb relleu, és a dir, la distància d'un punt a l'altre de desplaçament, no només la distància lineal, també el control de la visibilitat, quins punts es veuen, per exemple, no? Com veurem després, els hidrocarbons semblen identificar dues zones diferents. Entre ells es veuen i entre aquests i aquests no es veuen. És a dir, podem tenir elements que ens parlen d'aquesta diferenciació, això entre els laietans. És a dir, que avui en dia tenim eines que cada vegada ens ajuden a complementar aquesta visió d'aquests territoris polítics, però a través de l'arqueologia. I això ens ha permès elaborar aquest mapa d'en Joan Sant Martí i Joan Santa Cata, publicat a diversos llocs, que tracta de fer una mica una espècie de síntesi del món ibèric català, que és de la que nosaltres partirem. Les distàncies, una espècie de polígons de Thyssen entre els indiquetes, els ausatans, els laietans, els lacetans, a partir d'uns centres territorials una mica hipotètics i a partir d'aquí traçar uns límits que responguin a una possible, una hipotètica divisió territorial. El que és molt interessant d'aquest mapa, i és el que a mi m'agrada, és que les superfícies que apareixen, 2.700, 2.000, 2.800, 2.000, 3.000, són superfícies que ens estan parlant d'un model que s'assembla bastant al model mediterrani. És a dir, no és un model absurd, és un model, ja vam veure que l'Àtica fa 2.600 quilòmetres quadrats. És a dir, són territoris que podrien ser coherents. Evidentment, podríem criticar aquest mapa perquè, clar, molts polígons no els tenim tancats, perquè no sabem què hi ha a l'altra banda, no sabem com tancar-los. Alguns llocs tenen dos nuclis. Ara anirem a veure tot això. Potser aquests s'han dividit. Però com una aproximació és molt interessant perquè permet veure que aquesta imatge de les ciutats-estat orientals, de món grec, es correspon força bé al que tenim nosaltres a partir d'aquest estudi arqueològic, perquè això bàsicament és l'estudi arqueològic d'aquestes pautes de poblament i de l'estudi de les capitals. Bé, nosaltres anem a buscar com són aquestes ciutats-estat, quins són aquests nuclis i a veure una mica alguns exemples de tot el que es tracta de veure aquests topònims, fins a quin punt podem parlar d'aquestes comunitats o no, i ho farem al llarg d'alguns d'aquests exemples. No els veurem tots, perquè si no ja he dit que seria molt llarg i una mica avorrit, i a part que molts d'ells tenen problemàtiques intenses, però que tampoc podem entrar en el detall. I començarem amb els indigets, o indigetes, o indiquetes, dels quals la capital, o la doble capital, perquè ja és un problema que tenim els indiquetes, aquest jaciment del Puig de Sant Andreu i la illa d'en Reixac, que està a escassos centenars de metres, formen clarament un nucli polític i no podem dubtar arqueològicament que és un centre capitalí i que segurament ha de correspondre al nucli polític d'aquesta comunitat coneguda per les fonts. Tenim una font, Esteve de Bizanci, que és un autor molt tardà, perquè és ja bizantí, és a dir, del segle VII, però que escriu recuperant fonts més antigues, que això és una mica el problema dels historiadors, que les fonts ens venen transmeses per autors molt posteriors, que recull l'existència d'una indica. Indica el nom dels indiquetes, per tant, seria el nom de la capital. No tenim cap referència a l'època de la conquesta, aquest nucli,
Però la identificació que es fa a l'exposició dels Ibers, no? de l'enigma d'Indica amb Ullastret, és lògica. Per què? Doncs perquè és un nucli central de més de 10 hectàrees, que a més té característiques pròpies d'un nucli capitalí. Té espais residencials aristocràtics nobiliaris, té un temple d'influència clàssic, per tant, tindria un espai públic, recordem l'espai públic a Sagunt, té una important necròpolis al voltant, té una necròpolis periurbana, a més Ullastret no és només un nucli, sinó que tot al voltant té un poblament de tallers, centres metal·lúrgics, és a dir, realment és una periciutat, té nuclis al voltant, molt importants, i no dubtem de que realment és un nucli central. Problema de Ullastret o d'aquest centre, no tenim dracmes d'aquesta època amb aquest nom. Només tenim la moneda d'un Tiquesquen, que és la moneda que es fabrica en bronze en època posterior, que la teniu aquí, i que ja és una moneda sota domini romà. Ens hagués agradat trobar una dracma que aparegués un Tiquesquen, que ens diria, mira, ja ho tenim tot, eh? Tenim la moneda, tenim la ciutat, tenim el nom, i això ens permetria doncs, parlar d'aquesta capital. Hem de ser sincers, ens falta una mica aquest element, però vaja, no dubtaria jo que és l'exemple millor que tenim els indigets d'una quívitas o d'una polis íbera en el territori català. Perquè per la resta doncs, tenim territori vertebrat, territori jerarquitzat, nuclis clarament, elements d'escriptura, ja no hi he parlat, és a dir, molts elements que per nosaltres qualificarien això de l'exemple. Ullastret com una urbs, com una ciutat, i els indigets com una quívitas, com una comunitat política. Hi ha nuclis secundaris entre els indiquetes, els indigets. I alguns, per exemple, parlen de Querunda, que és el nom que després arribarà a la ciutat romana de Girona, Querunda, que és un nom indígena, i que molts investigadors creuen que seria el nom del poblat ibèric de Sant Julià de Ramis. No està al costat, és simplement per comparar. Aquest poblat, Sant Julià de Ramis, està relativament a prop, ara no me'n recordo, 7 o 8 quilòmetres o potser 10 quilòmetres de Girona, i que segurament s'anomenava Querunda. Però, de nou, el topònim de Querunda no el tenim documentat a cap moneda, ni dracma, ni moneda d'època romana. Per tant, és una hipòtesi lògica, però que, així com el Turo i Baetulo, com veurem, el tenim documentat amb una moneda, el de Querunda el suposem amb molta lògica. És important si això és Querunda o no és Querunda, perquè en realitat ens està dient que la polis dels indigets tenia un nucli capital i nuclis secundaris que també tenien un important paper jeràrquic en el territori. Ara bé, la seva capitalitat estava supeditada a la capitalitat d'un centre major, com era el cas d'Ullastret. Passem als ausatans. Els ausatans m'agraden especialment perquè ocupen la zona de l'actual Osona, bàsicament, i són un poble que a nivell de les fonts literàries està molt ben documentat, així com els indigets. Realment, com indigets, estan molt poc documentats a l'època de la conquesta, sí en èpoques interiors, per la qüestió de la relació amb Empúries, etc., però no gaire mencionats en època de la conquesta, els ausatans apareixen molt. Fins i tot, faria una broma ara al David, apareixen massa, perquè les fonts ens parlen d'uns ausatans a la zona de l'Ebre que ens molesten una mica, però bueno, que és una realitat que existeix, i que ens està parlant d'un poble molt important, almenys manifestant-se a favor dels púnics i enfront de Roma. Es menciona una capital a les fonts. Livi ens parla de Urbem Eorum, és a dir, la seva urbs. Això clarament és una capital. Ens diu que hi havia molta neu, que la setge és molt dur, que el setge dura un mes, i per tant, la capital, malauradament, no ens diu el topònim, però hem d'entendre que és una capital dels ausatans. També tenim el que necessitem per tenir una polis, que és una èlit. Es parla d'un príncep, Samusic, que per cert traïciona els seus i se'n va, i és una ciutat que paga una forta indemnització a Roma, paga 20 talents en plata, per tant, és una entitat que té una potència econòmica, i coneixem alguna de la seva moneda, però malauradament no tenim dracmes, sinó que ens passa com abans. Tenim denaris, els denaris d'Ausesquen, que els teniu aquí, que ja estan encunyats d'època romana, però són uns denaris importants perquè Ausesquen sembla el genitiu plural d'Ausa. Per tant, estaria parlant d'una capital anomenada Ausa, que bueno, l'hauríem d'ubicar. És un d'aquests enigmes que tenim. També és important que dels ausatans tenim alguns indicis aristocràtics. Per exemple, aquesta estela de Tona, on apareix aquí un combat de guerrers, que són un tipus de manifestació pròpia d'aquestes èlits que ens lliguen molt bé amb la idea d'una polis, l'existència d'unes èlits que es manifesten com a èlits davant de la resta de la societat. Això lliga amb el model de la ciutat-estat.
Els ossetans tenen unes pautes territorials molt ben estudiades, amb una sèrie de nuclis defensius molt ben coneguts, i bé, una possible capital, que no tothom està d'acord, si és l'esquerda o no és l'esquerda. Jo, una mica, seguint la tesi de recent de la nostra companya, la Montserrat Roca Figuera, ella ubica aquesta capital, aquesta hipotètica Ausa, a l'esquerda. Té alguns arguments bons, les dimensions del nucli són importants, tot i que els ossetans tenen un tipus d'opidat diferent que els altres, tenen un gran sistema defensiu al davant, però molt poc hàbitat al darrere, per tant, bueno, no és realment un urbanisme igual que el d'altres, tot i que l'esquerda, déu-n'hi-do el que hi ha. Està ubicat en el Ter, que és a l'eix del territori ossetà. Té una continuïtat en època republicana, que això també és bastant típic de les capitals. I bé, el que fos el que fos la capital dels ossetans, el nom d'Ausa sí que sabem que passa a època romana, a l'actual Vic. Per tant, hi ha un fenomen de trasllat, que això també és molt típic de les capitals ibèriques. Si s'abandona, normalment es trasllada a un lloc proper i el topònim es manté. No podem assegurar que l'esquerda sigui Ausa. De fet, en el mapa de Joan Sant Martí, en Joan Sant Martí prefereix pensar que és un altre el nucli, però bueno, és un element hipotètic que esperem que en el temps ho puguem, diguéssim, doncs, acabar esbrinant. Els cossetans també són un cas interessant, perquè aquí teniu en aquest mapa la zona, bàsicament, des del Llobregat o el Garraf cap al sud, fins a la zona de l'Arcabona, que podria ser doncs, la zona, segurament, dels límits de Vandellós, és a dir, una mica aquesta zona de Tarragoneix, Baix Camp, Penedès, etc. Aquest és el territori. És un territori amb unes pautes territorials molt ben estudiades, que no els he posat aquí. Es parla d'una capital que hauria de ser Tàrraco, molt mal coneguda arqueològicament, però tenim molts altres jaciments de molta entitat que estan sorgint en els últims anys. Les Masies de Sant Miquel, aquí us poso els últims estudis de geofísica que ens mostren un òpidum d'una important dimensió. El Vilar de Valls, que no s'ha pogut excavar, però els treballs dels nostres companys Jordi López i Jaume Noguera amb un fossat han trobat realment moltes dades del que sembla l'òpidum a l'actual solar de Valls. És a dir, tenim realment unes pautes territorials complexes, una xarxa d'òpides jerarquitzats, amb una capital mal coneguda, perquè sota la Tàrraco romana hi hauria d'haver la Tàrraco ibèrica, però evidentment és difícil de trobar. Les fonts literàries són una mica particulars, perquè les fonts ens parlen de dos nuclis, Tàrraco i Quesse o Quisis, depèn les fonts. En el text, per això són dades de l'època de la Guerra Púnica, Quisis està una mica a l'interior i Tàrraco, és el solar actual, és a la costa. Per tant, la identificació dels nous noms amb un únic nucli no és, si som estrictament estrictes amb les fonts, hauríem de pensar en dos nuclis diferenciats. Les dracmes també presenten un doble topònim, perquè tenim dracmes, recordeu, les dracmes d'imitació anteriors a la conquesta romana, amb la llegenda Tàrracon Salir, Salir és plata o moneda de Tàrracon, però també tenim algun petit exemple de dracma Quesse. Per tant, també tindríem una dualitat de nom i potser de lloc, que és el problema que sempre tenim. També tenim un problema amb les dracmes, que és que les dracmes, fins que no tinguem una base arqueològica ben contrastada, algunes dracmes de col·leccions particulars bueno, són una mica polèmiques o no sé d'on venen i tenim problemes una mica d'identificació. No perquè hagin de ser falses, algunes sabem que s'han falsificat, però perquè és un problema també de saber d'on procedeixen i realment com han estat trobades. Bé, Tàrraco sembla realment el nucli principal, com a mínim un cop saquejat Quisis, segur que ho és, perquè les fonts ens diuen que saqueja. Els Piscatores Tarraconensis, que és un text molt poc valorat, però que és interessant perquè demostra com els de Tàrraco ajuden a l'exèrcit romà en el moment de la conquesta, col·laboren amb Roma, per tant, hi ha uns íbers que pescaven i que eren de Tàrraco, per tant, Tàrraco està ben documentada en època ibèrica, i és possible que si en època romana és una capital important, que els romans aprofiten, ho hagi estat també en època anterior. La qüestió del doble topònim, que és el Tàrraco, perquè el problema que tenim és que les monedes que encunya Tàrraco a partir de la conquesta romana ja no apareixen amb el topònim de Tàrracon, Tàrracon Salir, sinó que apareixen amb el topònim de Quesse, és a dir, l'altre topònim. I això, evidentment, és un enigma que ens complica una mica la vida. Potser ja en parlarem a les preguntes, com expliquem això? Bueno, intentem aclarir les dades, les explicacions, ja intentarem a veure si ens en sortim. Els laietans. És un cas complicat perquè les dades són coherents,
Però, evidentment, els laietans són un poble molt mal conegut a les fonts d'època de la conquesta, pràcticament irrelevant, és a dir, pràcticament no es parla d'ells. La nostra teoria és perquè són molt aliats als romans i, per tant, les fonts grecoromanes ens en parlen poc. Els ilergets, els ausatans, els altres pobles són molt enemics de Roma, per això se'n parla més. En tot cas, arqueològicament, no tenim dubte de que són un poble arqueològicament que ens mostra unes pautes territorials molt jerarquitzades. Tenim els òpides de primer, segon nivell, poblament rural. He posat aquí un mapa d'en Roger Riera, però en podria haver posat molts altres, que ens parla d'uns centres, ja es diu Burriac i potser Montjuïc de primer ordre, centres de segon ordre. Aquí us poso el centre de primer ordre, evidentment és Burriac, que no és només Burriac, sinó que és Burriac i tot el que hi ha a la vall, com un llestret. Hi ha una necròpolis, la necròpolis dels Dos Pins, hi ha uns camps de sitges immensos, hi ha un santuari, el santuari del Montcabré. És a dir que el centre polític, això també és un element a tenir en compte, no és un nucli, sinó que el centre polític és un ampli espai fora de les muralles de l'òpidum de Burriac. És a dir, al llarg de tota una vall hi ha uns elements que, en el fons, ens estan parlant de nou d'un centre periurbà, un nucli amb el seu territori periurbà important. Doncs bé, a banda d'això, tenim clarament tota una sèrie de poblament, bueno, secundari, és igual, no he posat aquí, podria haver posat poblats, Cadira del Bisbe, poblats laietans, etc. Si anem al cas de Burriac, que és la capital, a nivell de superfície, al voltant d'unes 8 hectàrees, bueno, això hi ha una certa 6, 8, bueno, és un jaciment, si no arriba a les 10 d'Ullastret, és un jaciment de molta entitat, té tots aquests elements periurbans. La necròpolis aristocràtica, que és important perquè ja hem dit que un dels signes de quívites de ciutat-estat és la manifestació de les èlits controlen aquestes comunitats, per tant, si trobem èlits, estem molt més a prop d'aquest model, el Turó dels Dos Pins és una necròpolis clarament de tombes de guerrer, es podria discutir quin tipus de guerrer, etcètera, però ara no és la qüestió. Burriac té una posició molt central en el poblament laietà, a la costa, i, malauradament per nosaltres, els laietans no encunyen dracmes d'imitació, però, en canvi, sí que encunyen moneda d'aquesta ja d'època romana, concretament bronzes. I diferents. La Yesken, que sembla el nom de la Quívitas, perquè és aquest genitiu com els Ausesken, els d'Ausa, la Yesken, els de l'Aie, pregunta on està l'Aie, què és l'Aie, quin topònim pot ser aquesta l'Aie. Avui en dia és una llibreria a Barcelona que tots coneixem, però no sabem si és realment el nucli d'una ciutat, el nom d'una ciutat antiga o no. Il Turo, que és un topònim que evolucionarà en el nom de la ciutat romana d'Iluro, per tant, és una evolució fonètica de l'ibèric al llatí coherent. Baítolo, Baétulo, d'un nom ibèric, no sabem si el vas buscar o què, evoluciona la Baétulo posterior. Lauro i moltes altres. Tenim altres seques laietanes que no apareixen aquí perquè ho faríem molt llarg. Però que aquestes seques donen topònims, és a dir, donen llocs que podríem identificar. Ustibaecula, etcètera, etcètera. El cas de Burriac és molt interessant perquè tenim molt bé l'evolució històrica. Del poblat que el tenim aquí dalt, es construeix al peu del Burriac en època republicana un nucli polític, el que anomenem Cal Arnau, mentre Burriac existeix, que és una espècie de barri marítim d'aquest jaciment en alçada, molt romanot, aquí teniu les termes, i en un moment posterior s'acaba saltant a la fundació de l'actual Mataró, l'Iluro romana. El topònim, evidentment, Il Turo, Burriac segurament, Il Turo Cabrera, a Iluro, la ciutat fundacional, no és sinó l'evolució fonètica del mateix topònim. Tot això, tot aquest espai, era Iluro, era la comunitat política d'aquest espai, d'aquest territori. El que es mou és el centre polític. Arribem així a la qüestió de Barkeno, que és un element que ha sigut molt analitzat en l'exposició dels enigmes ibers, perquè, evidentment, és un tema interessant. A més, el David està aquí al costat, que el veig a la foto, que és una persona que ha treballat molt Montjuïc i aquest tema, i, per tant, és un tema molt significatiu. A veure, intentaré ser ràpid. A Montjuïc tenim documentat una sèrie d'estructures, alguns murs, un conjunt de sitges excepcionals que es van excavar a principis del segle XX, després dels anys 80, i, per tant, no dubtem que hi ha restes a Montjuïc d'una entitat molt notable. Montjuïc tampoc està en un lloc qualsevol, sinó que està a la desembocadura del Besòs, a la desembocadura del Llobregat. El Llobregat és un eix molt important, ens porta a Cardona, ens porta a una zona de sal, una zona molt rica en època ibèrica, el territori de la Seta, del qual pràcticament no podem parlar, però, evidentment, és un lloc en port, o una abadia, com a mínim segur que hi ha doncs
un fiord, per tant, és un lloc important. I tenim el topònim de Barquinó. És un topònim que apareix a Vier. A Vier és un autor molt tardà que també és d'aquests autors que recullen molta informació interior. Aleshores, sempre tenim la pregunta. A Vier ens parla d'aquesta Barquinó o aquesta Barquinó perquè la coneix a la seva època i la col·loca en aquest poema o realment és un topònim que ja ell tenia en aquella informació més antiga. No ho sabem. Per tant, no podem saber. De Barquinó, però, tenim dracmes d'imitació. Barquinó, i potser en algunes llegeix una mica diferent, només hi ha 12 exemplars, crec, David, si no recordo malament, i és una dracma molt significativa perquè ens parla d'un nucli que, evidentment, no dubtem que acabarà donant nom al lloc de Barquinó, com Il Turo a Iluro. Per tant, la moneda hi és. També tenim la moneda de la Llesca, que és aquesta que us he dit d'època posterior, però, clar, per l'època, diguéssim, del món ibèric ple, del món ibèric independent, l'única moneda que tenim ens parla d'aquest topònim que lligaria amb un nucli polític important a Montjuïc. Aleshores, el David ha proposat, per solucionar una mica el problema, la possible existència, això, David, amb el teu permís ho presento aquí, però està publicat una mica la idea de que potser aquest món no miraria tant cap als lleietans del Maresme al Vallès, sinó cap als lassetans a l'interior. Seria una hipòtesi. En tot cas, la proposta com a cocapital dels lleietans, que apareix també en aquell mapa del Joan Sant Martí, tampoc seria impossible, perquè res impedeix que una comunitat política tingui més d'un nucli. Això ja ho hem dit al principi. És a dir, no hi ha res que ho impedeixi. I el problema que tenim és que arqueològicament les dades no són concloents, perquè, evidentment, Montjuïc, amb l'evolució que ha tingut Montjuïc, doncs és molt difícil poder realment acabar, i segurament no ho sabrem mai, com era aquella estructura d'aquell establiment. Aleshores, la qüestió està oberta perquè podria haver-hi cocapitalitat, podria haver-hi una diferenciació d'una entitat política diferent, i la dracma, que és un element important, tampoc s'ha de sobrevalorar. Perquè la dracma, us poso aquí la dracma d'Olosortín, que n'hi ha més d'una, és una dracma d'un poble que desconeixíem, que coneixem per un document romà que ens parla d'uns Olosortín, uns Olositanis, que ubiquem a la zona d'Olot, que tenen problemes amb els puritans per un límit territorial. Per tant, ja hi ha molts pobles que encunyen moneda. És a dir, la moneda tampoc és per ell mateix una definició. De tota manera, és veritat que el tema de Barquinó és un tema interessant, significatiu, que haurem de seguir pensant. I això també em porta, arrel de Barquinó, a parlar del tema del problema de l'euro. Perquè, demostrant la debilitat de les nostres bases, és a dir, la imatge, a vegades em pregunten com és que un historiador de l'antiguitat, si ja se sap tot de l'antiguitat, i penses, si tu sapiguessis el que sabem, penseu que aquest jaciment Puig del Castell el coneixia Joan Sant Martí, però no estava bé, no, se sabia que hi havia material ibèric, però en Marc Guàrdia ja fa uns quants anys, va començar, això són els estudis amb el LIDAR, que han permès identificar el perímetre, però si vas al jaciment es pot seguir el perímetre per sota de la vegetació exuberant del territori aquell premonseny. Tenim un perímetre emmurallat amb torres, bastions de 4 i 6 metres de costat, que havia estat desconegut fins a l'any 2010, pràcticament, 2009. És a dir, un jaciment ibèric que es calcula que té unes 4 hectàrees, amb un sistema defensiu espectacular, havia estat amagat als investigadors. Els autors proposen que podria ser que el topònim fos l'euro. Per què? Perquè tenim la moneda de l'euro as ibèric d'època romana que es troba a la zona del Vallès, és un topònim que està a la zona de la Lletània, és un topònim ibèric, perquè jo el vaig documentar al Jardí Parc amb en Ramon Coll amb una dòlia, per tant, és un topònim indígena i que podria ser, sens dubte, un d'aquests nuclis secundaris, però compte, secundaris de 4 hectàrees. Per tant, un nucli d'una importància molt notable i que podria ser perfectament aquest. Hi ha una lauro al País Valencià, hi ha una lauro a les fonts que tothom ubica al País Valencià, però, petit spoiler, estaria per veure si aquesta lauro del País Valencià realment està al País Valencià, la que diuen les fonts. Es podria potser afinar una mica més. En aquest sentit, l'arqueologia ens obrirà moltes més portes amb l'excavació d'aquest jaciment, que ja avanço, que és un jaciment que té una importantíssima ocupació d'època romana republicana. Com a conclusions als lleietans, la capitalitat de Burriac i el Turo arqueològicament està demostrada, però la capitalitat política de tot el territori lleietà, doncs tenim nuclis secundaris com aquesta Barquinó, com aquesta Lauro, que al meu entendre són
nuclis importants, aquí m'he equivocat, quan he posat Civitas hauria de posar urbs, urbs important, és a dir, és un nucli important, o òpida important, però la capitalitat política està per demostrar. Recordeu una cosa que he dit abans, al principi, que nosaltres veiem el món ibèric des del 6, en el món laietà des del 4 fins al 2, d'una manera contínua, com si sempre hagués de ser el mateix. Bé, no té per què ser això, poden haver-hi hagut fases diferents. El cinacisme en el món grec té fases de domini. L'Àtica no es va fusionar tota Atenes d'una manera uniforme, sinó que sabem per les fonts gregues que primer Atenes va dominar Eleusis, després va dominar el Brauró, és a dir, que és un procés que va durar 100, 200 o potser més anys. Per tant, aquest procés de consolidació d'entitats polítiques, nosaltres el veiem, diguéssim, només en un moment, però pot haver tingut una evolució llarga i, per tant, més complexa. Bé, ja m'estic allargant molt, perdoneu, intentarem acabar l'hora. Els ilergets també són un cas complicat perquè són una comunitat molt ben identificada per les fonts, aquests personatges, Indíbil, Mandoni, Bilistagues, participen molt important a la Guerra Púnica, aconsegueixen un gran volum de reclutament de tropes. A les fonts apareix una dualitat i l'Herda, que, cuidado, només apareix en mencions ja de segle I abans de Crist, i un atenàgrum enigmàtic que Livi l'esmenta com una capital, com passava als ausatans, caput eius populo erat, és a dir, és el cap d'aquest populi, per tant, era un cap d'aquesta comunitat, i de nou és un nom enigmàtic. Tenim dracmes de l'època, dracmes dels ilergets, també denaris, per tant, hi ha una... I a més, aquests sí que són dracmes ben conegudes i també els seus denaris. I tenim el problema arqueològic. Hauria de ser Ilerda, Ilergets, Iltirca, hauria de ser la seu vella de Lleida, molt mal conegut. Tenim altres candidats. El Molí d'Espígol és un jaciment important d'unes dimensions que, a més, estan creixent a les últimes excavacions del Jordi Principal i el seu equip i està començant a plantejar-se una possible dualitat. Jo, personalment, soc encara un personatge crèdul de la seu de Lleida, tot i que realment arqueològicament d'època ibèrica hi ha algun material, però clar, el jaciment ha estat molt arrasat, és un cas una mica similar a Montjuïc. Jo crec que és difícil de creure que no hi hagués una capital a Iltirta, però vaja. És veritat que el poble i l'Arget, a nivell del poblament, té una clara unitat, una clara homogeneïtat. Tenim nuclis secundaris com els Stinclays, com Jabut, com els Vilars, també d'èpoques diferents, però que ens demostren una gran potència i, sobretot, una complementarietat, una jerarquització d'un territori molt important que no podem dubtar que és un territori polític. Hauríem de tenir una capital, però bé, també alguns autors parlen que potser el model tan jerarquitzat podria, en alguns llocs, ser complementat per un model heteràrquic de diferents nuclis de poblament. I arqueològicament, la veritat és que la gran capital i l'Argeta no l'hem trobat. Ara, tenim aristocràcia, tenim unes pautes territorials jerarquitzades, tenim alguns elements que com a Civitas no es dubta, ara, si és una Civitas amb una veritable capital o no, això ho hauríem de veure. Però recordeu que existeix el model Orient, de Civitas que no tenen els rodis no tenen un únic nucli. Bé, ja per anar acabant, els ilarcabons, de nou aquí també ens compliquem una mica la vida, pautes territorials molt complexes, una forta personalitat arqueològica, aquestes torres massisses, semiovalades, molt característiques almenys d'una bona part dels jaciments i l'arcabons. Les fonts, a diferència dels ilergets o ausatans, són molt esquerpes parlant dels ilarcabons. No se'ns parla veritablement d'una gran activitat, es parla d'un àger, un territori ilarcabó, ja no és poca cosa, no? Livi ens parla d'un territori polític i tenim el problema dels topònims. Tenim una íbera que apareix en el moment de la Guerra Púnica, un nucli que, per cert, sembla que està a la riba nord de l'Ebre i no a la riba sud. Per tant, la identificació d'Ibera amb Tortosa té una mica un problema a través de les fonts. Avier, aquest autor una mica complex, ens parlava d'una Tíriques, una Tíria, un nucli amb molta influència fenícia. I les fonts també ens parlen, per exemple, d'Iliturgi, que és un nucli al sud, que ubiquem a la zona de Castelló, i que és una ciutat potent, que els romans i els púnics lluitaran per ella i que també hi ha una imatge d'un nucli important. Ibera hauria de ser la capital de l'Ebre, i podria ser un nucli, pel que diuen les fonts, el més important. Els estudis arqueològics dels equips del David, com del Jordi Dilol i altra gent que ha treballat a la zona, ens parlen de dues zones ilarcabones. Una zona més al nord, dominada des de Tivissa, Castellet de Banyoles, i una zona més al sud,
dominada més des de d'Ertosa, aquest nucli, perdó, ho he dit al revés, la d'Ertosa que ens diuen les fonts està a la riba sud, no a la riba nord, està a la riba sud, el que ens diuen les fonts d'aquesta Ibera famosa. Bé, perdoneu el lapsus, bé, seguim. Aquesta dualitat, que també hem vist amb aquella imatge de les visibilitats, que podrien ser un indicador, ens estan parlant d'un territori potser no unificat, sinó organitzat al voltant de dues capitals, de dos centres polítics diversos. Un, el de Castellet de Banyoles, una polis, que evidentment el David coneix molt millor que jo, calcula, recordar, al voltant d'unes 4 hectàrees per l'Eu, és a dir, un territori molt important, una superfície molt important, amb un sistema defensiu excepcional, clarament molt poc ibèric, però ara no és el moment aquí d'entrar en polèmiques, però ja és polèmic per ell mateix els que s'hi han dedicat, no entraré en més polèmiques, clarament un element helenístic que recordaria una mica també aquelles construccions púniques que en alguns punts fan per protegir alguns llocs, com passa a l'Ugentum, a Creleuc, etc. Ara no és el tema. L'important és que en aquest jaciment, molt recentment, tenim, per una banda, aquestes monedes Il-Tirquesalir, que ubiquem a la zona de la Lacetània, de la Catalunya central, perquè allà és on han aparegut més. Però és veritat que si llegíssim, com va publicar Arturo Pérez fa molts anys, Ilerca, Il-Tirque, donaria Ilerca. Ilerca ens parla dels Ilercabons, per tant, ens parla d'una Il-Tirca. Això ens portaria cap a la zona Ilercabona. És molt interessant que Castellet de Banyoles, en aquestes últimes campanyes, ja ha sortit aquí publicat, amb el teu permís, David, he fet un pantallazo aquí i he posat aquí aquesta moneda amb aquesta llegenda CUM, no només la moneda, les monedes es mouen, les monedes, evidentment, poden encunyar-se a un lloc i trobar-les a desenes o centenars de quilòmetres, sinó que s'ha trobat un plom amb aquest encuny que ja ens apropa molt més al nom, aquest nom de lloc, a un punt concret, que és el Castellet de Banyoles. Per tant, molt interessant. Com sempre passa als historiadors, un nom que no ens apareix a les fonts. Pot ser una abreviació, però els ibers no són gaire partidaris d'abreviació. Bueno, en Joan Ferrer, que és un especialista i ens acabarà un dia plantejant la seva hipòtesi. El que en tot cas el que és interessant és que Castellet de Banyoles té tots els elements d'un nucli capitalí. L'encuny de moneda, les èlits aristocràtiques, el famós i espectacular tresor de Tivissa que està a l'exposició, és a dir, la dimensió, l'articulació d'un territori dependent, és a dir, no podem dubtar d'aquest paper polític i, a més, també una cronologia molt concreta, que també és un exemple d'aquests. No tot ha de durar sempre, no tot ha de ser des dels inicis dels Ilercabons fins al final. I acabarem ja amb la zona sud, Tortosa, aquesta hipotètica íbera, que per complicar-nos la vida, i com sempre és complicat, tenim unes monedes molt posteriors, d'època romana a l'imperial, on els apareix municipi Íbera, Júlia i l'Arcabona. Per tant, ens lliga els Ilercabons amb Íbera, ens apareix aquí un port, uns elements ciutadans, que ens podríem parlar d'aquest nucli perdut o d'aquest nom perdut de Dertosa. Aleshores, de nou, és una hipòtesi molt interessant, però clar que té un salt en el temps molt important, evidentment. Però ens podria estar parlant d'aquest segon nucli, d'aquesta hipotètica Íbera, que evidentment seria Dertosa, perquè aquestes monedes no tenim cap dubte que s'han encunyat a Dertosa. I ja per acabar, petit spoiler, amb això sí que acabem, ara hem fet una horeta, per tant anem bé de temps. Els ceretans, és una mica part de formació, perquè és un dels nostres, és els llocs que jo treballo, com que el Joan Sant Martí en aquell moment, lògicament, no va poder tancar aquest polígon, doncs, bueno, els posem aquí sense polígon, però, bueno, àrea pirinenca, no entrarem a fons amb els ceretans, simplement direm que arqueològicament eren una comunitat ibèrica pràcticament desconeguda, fins fa 15 anys, sense moneda, que no teníem jaciments d'aquest tipus. Però ja fa anys vam identificar en els treballs, sobretot el Castellot de Bolví, que és aquest òpidum que teniu aquí en el museu, petita falca publicitària, a l'espai Ceretanya que podeu visitar en l'actual municipi de Bolví, hi ha tot el jaciment visitable i hem fet una reconstrucció, us l'he posat aquí, de com era una mica més de mitja hectàrea, per tant, realment un òpidum de tercera, podríem dir, però que en el context ens parla d'unes pautes de poblament molt complex, bueno, notablement complexes, Lló, que no el veieu aquí a la dreta, Llívia, Castellot, el Serrat del Castellà, un jaciment nou que estem excavant en un altiplà, en un lloc perfecte de control de la Vall de la Molina, és a dir, tenim, i en la posició central, el Puig del Castell de Llívia,
que creiem que seria la capital, no arqueològicament, perquè realment només tenim materials ibèrics fora de context a dalt del Puig, però que en aquest model de polis ens permetria pensar en un lloc preeminent. El que és important és que fins i tot aquesta comunitat tan mal coneguda arqueològicament, si ens anem a les fonts, Esteve de Bizanci parla d'una bràquile, que és d'aquests termes que què n'hem de fer d'aquesta menció. És fidedigna, no és fidedigna? Esteve de Bizanci, alguns topònims ens diu que venen de Cateu. Per tant, un autor grec d'època clàssica. Bràquile no, simplement ens diu que hi ha aquest nom. I el que no tenim cap dubte és que ja en època romana tenim el topònim de Llívia, Lívia, que apareix en l'epígraf d'Àusculum, que també apareix a Lerda, del 89, i després a Ptolomeu i a l'actualitat. És una ciutat romana que coneixem. Els ceretans són molt importants en el moment, però molt importants. Apareixen en les fonts d'època de la conquesta i alguns havien parlat d'una hipotètica quere, és a dir, que també sobre els ceretans podem fer una mica aquestes hipòtesis. El que és important és que arqueològicament els coneixem bé i recentment, en els últims anys, hem estat excavant el jaciment del Tossal de Baltarga amb una destrucció que ja em perdonarà el David, vinculem bastant als finals del segle III, tirant cap a la Guerra Púnica, on estem trobant elements molt interessants a nivell material, elements per primera vegada d'una èlit, perquè el treball de Paula Tàrrega, una alumna nostra, mútua, i el treball d'altres equips està posant de manifest com aquest jaciment del Tossal de Baltarga correspon probablement a un veritable, no diré una torre, però sí un d'aquests espai aristocràtic o una única unitat de poblament al voltant de diferents dependències, que no és un òpidum, Tossal de Baltarga no està fortificat, no té una muralla, però tampoc és una granja, sinó que està parlant d'un d'aquests espais de representació. De manera que fins i tot entre els ceretans tindríem una èlit, un territori dependent i alguns elements que ens estarien fent parlar de què? D'una petita comunitat política amb identitat pròpia que respondria al model de la polis, però evidentment no al model de la polis de les zones costaneres, sinó amb un desenvolupament urbà molt més moderat. Però repeteixo, i anem ja a les conclusions, no hem d'intentar buscar un únic model íber, sinó que clarament el món íber, si alguna cosa també demostra l'exposició dels ibers i la gent que hi treballa, és que té una gran diversitat i que cadascuna d'aquestes comunitats tenen elements comuns, però també elements molt diferents. Bé, i ja per acabar, com a conclusió, no tenim dubtes de l'afiliació urbana d'algunes comunitats ibèriques, és a dir, segueixen el model de la ciutat-estat, però tenen projecció urbana, per tant, nuclis que es podrien anomenar ciutats, amb totes les matitzacions que vulguem. Ens agradaria poder concretar més entre les dades de les fonts literàries, epigrafies arqueològiques i numismàtiques i poder tancar perfectament l'exemple. Potser el de CUM pot ser el primer exemple que aconseguim tancar d'una manera coherent, no? Perquè tindrem totes les dades. També tenim l'avantatge que després de la conquesta romana té una vida molt efímera, per tant no tenim molts elements posteriors. Això també ens pot ajudar potser tant a cara al futur. I un element molt important. No és que no tingui importància la identificació dels noms, no és que no tingui importància la identificació dels pobles, però no oblidem que el que a nosaltres ens interessa com historiadors era més saber com eren aquestes comunitats ibèriques que no com s'anomenaven. Ens interessen les seves pautes productives, les seves pautes socials, les èlits, les classes baixes, elements com les relacions de dependència, l'evolució històrica, els processos de canvi. Aquest encara és un enigma més gran que el de la identificació de les comunitats íberes. I aquest enigma segurament els que estem avui en dia treballant no ens l'acabarem. Per tant, ja per anar acabant, no és senzill la identificació. Pensem que això tampoc passa ni en època romana. Tenim ciutats romanes excavades de les quals no sabem el nom. Per tant, si això ens passa en època romana, què no ens passarà en època ibèrica? Però la bona notícia és que, per sort, la recerca està avançant molt ràpidament. Penso, a més, que hi ha una nova manera de mirar el món ibèric. No, l'etnologia, l'etnografia va estar molt bé, la descripció dels jaciments va estar molt bé, però avui en dia penso que hi ha molts equips que estan treballant en una nova línia on el que interessa és la visió política d'aquestes comunitats i la seva evolució històrica. I res més. Moltes gràcies per la meva part, per la vostra atenció i, bueno, perdó per haver-me allargat una mica més d'una hora. Perfecte, Oriol. Bé, moltes gràcies. D'entrada, hem d'agrair aquesta completíssima exposició, molt interessant. S'ha de valorar sobretot l'esforç enorme de síntesi que has hagut de fer, exposar un volum d'informació enorme en tot just una hora i escaig, molt poc, més d'una hora. Penso que bé, ha estat, insisteixo, un esforç molt notable i bé, en aquest punt el que hem de fer és obrir
el torn de preguntes, de comentaris per part, no sé com dir-ho, dels oients, espectadors, presenciadors d'aquesta conferència. Youtubers. Aniré traslladant alguna de les qüestions que ens arriben a través dels xats. Mira, la primera, si vols, directament aquest últim tema que has tractat. Pregunta en Carles Paller si són ibers els ceretans. És una qüestió que no és menor. No és menor, no és menor. Però ja no em volia fer més spoiler dels ceretans. M'he oblidat de posar la diapositiva que havia d'haver posat, que és la dels gravats ibèrics. És a dir, són ibers els ceretans? Creiem que sí, perquè escriuen amb l'escriptura ibèrica, tenen antropònims, almenys alguns, ibèrics, i tenen potser alguna divinitat que també sembla ibèrica perquè s'ha trobat a altres llocs. Això en Joan Ferrer és el gran especialista, però això ho podem dir. Aleshores, arqueològicament són molt diferents. És a dir, Castelló, sis, mitja hectàrea, siguem generosos, una mica menys d'una hectàrea, bé, és 80% de ceràmica a mà, realment tenen coses diferents. Per tant, podríem qüestionar com estan organitzats. Jo crec que lingüísticament, culturalment, crec que es pot assegurar bastant que són de tradició íbera. Per això jo he posat al PowerPoint íbers pirinencs o íbers de muntanya, perquè entenc que la seva posició a l'interior també els diferencia molt. Però justament aquestes últimes excavacions a Baltarga ens està demostrant que també teníem un problema de registre. És a dir, el Castellot té unes fases republicanes molt potents i medievals que anulen les fases ceretanes. Quan estem trobant fases ceretanes, aquests íbers ens estan millorant bastant. Aquest fre de cavall que ha sortit i que el teniu a l'exposició dels íbers, home, tampoc ara es tracta aquí de fer aquí una mica de propaganda, però és un fre de cavall molt notable, que ens està parlant d'un genet, és un fre de cavall articulat. He posat aquest estable que estem estudiant ara actualment amb diversos membres del nostre equip. És un estable d'una ramaderia molt, molt interessant, molt complexa, amb cavalls, etcètera, etcètera. És a dir, bé, són íbers diferents, però això ho podríem dir de quasi tots els íbers, que són íbers diferents uns dels altres. Bueno, hi ha aquesta ambivalència, no?, de que té una de les evidències o testimonis, diguem-ne, més directa del caràcter íber de la població, que és l'abundància d'epigrafia, perquè potser és un dels sectors que té un nombre més elevat d'inscripcions ibèriques. Per tant, des d'aquest punt de vista, semblaria indiscutible. Però, en canvi, també li falta un dels elements de cultura material més típicament ibers, aparentment, que és el tema de la ceràmica. Sí, sí, sens dubte, sens dubte. És a dir, i a més, no podem creure que aquesta gent no tingués el coneixement de la tecnologia del torn. Realment és que no el necessiten i per això fan servir aquesta espècie de torn lent. Per tant, realment, jo puc acceptar que són uns íbers molt particulars. Però, bueno, és una riquesa més, jo crec, del fenomen de la iberització. Perfecte. Bé, un altre oient, en Roland Mor, ens demana o ens pregunta per la seca monatal de Selonquen, del sud de la Gàlia Íbera. Sí. Jo ho desconec completament, però et pregunta si se sap o es podria saber a quin òpidum es podria, o amb quin òpidum es podria relacionar. A veure, el cas concret, jo conec la seca, conec una mica el que s'està treballant. Hem de veure que al sud de França tenim encara el problema de les dracmes d'imitació de les dracmes de roses, que també no deixa de ser una cosa curiosa. És a dir, els íbers al sud del Pirineu imiten les dracmes empuritanes, els pobles, no només els íbers, al nord del Pirineu, imiten sobretot les dracmes de roses. Això ja ens denota que el fenomen de l'imitació ja és una mica particular, ja no està massa clar perquè uns imiten unes i les altres. Això ja és una hipòtesi. Aleshores, sí que moltes d'aquestes, quan imiten les formes empuritanes, hem de pensar que haurien d'estar no massa lluny. Però, clar, els sordons i els... directament, ni Ruschino ni Liberris, que apareixen a les fonts i que són nuclis que el topònim continua, no n'encunyen. Per tant, jo penso que tota aquesta identificació de nuclis realment es poden fer propostes, són molt vàlides, però algunes han de quedar a un nivell hipotètic, i aquesta podria ser una d'aquestes. Jo penso que, com a mínim, el que seria necessari sempre és tenir un mínim mapa de dispersió, perquè almenys sabríem de què estem parlant, no? És a dir, on estan i, com a mínim, quines són fiables, quines són de context arqueològic. Jo us he posat aquí al final de la presentació un puzzle
que almenys les peces que posem al puzzle s'aguantin, no? Perquè si ja les movem totes, almenys que en tinguem algunes que s'aguantin. Per tant, la resposta en concret seria ha de ser de pel sud, ha de correspondre a una zona ibèrica, perquè els altres imiten sobretot les dracmes de roses, però ja més enllà d'això, de moment, jo seria una mica prudent. Eh? No vol dir que no es pugui proposar, eh? Però bueno, no es podrà demostrar de moment. Bé, un altre espectador et demana que parlis més dels lacetans. Dels? Lacetans. Ai, els lacetans. Considera que els has deixat una mica de costat. Jo, com a membre del Centre d'Estudis Lacetans, dono suport a aquesta petició. Podem fer referència a les troballes recents a Prats de Rei, la qüestió de Sicarra. Nosaltres, des del Centre d'Estudis Lacetans, hem estat escèptics, però és una qüestió realment que també genera debat o discussió. A veure, no l'he deixat de banda del tot perquè ja he dit que hi ha una, no una dracma, sinó una hemidracma d'aquestes, de Sicarra, de plata, per tant, hi és. No és això un element menor, és important, perquè no deixa ser un element que tampoc en tenim tantes. El topònim continua, tenim després la Sicarra republicana molt important. El problema que tenim a Prats del Rei és que el jaciment ibèric coneixem d'aquella manera, per tant, sabem que no és massa gran, per tant, tampoc respon perfectament al model d'una capital. Això tampoc seria totalment important, perquè ja hem vist que hi ha nuclis secundaris que fan dracmes, per tant, això tampoc és tan important. Problema dels lacetans, que no és un problema, és la riquesa dels lacetans. És a dir, Cardona, la Sal, el Solsonès, és un territori riquíssim. No m'hi he posat perquè, el David està aquí, per tant, quedava malament parlar davant d'ell del seu tema o d'un dels seus temes, perquè tu, David, també és un problema parlar amb tu perquè ho has tocat tot, has tocat els il·lergets, has tocat puntors, ho has tocat tot, però bueno, no passa res, senyal de que treballes molt i bé. I el problema que tenim és que tot aquest eix del Llobregat, iberització molt antiga, molt rica, per això tampoc és cap casualitat, la Sal, per mi, és un element bàsic que ens podria ajudar a entendre la potència d'aquesta comunitat. Qui tingui les mines de Cardona en el seu territori en època preromana, edat del bronze neolític, però en època ibèrica, és evident que té un poder econòmic que és superior al d'altres comunitats ibèriques. Els ceretans pobrets no tenien sal, quasi segur, i això també explica moltes coses de la relació entre una zona i l'altra. Ara bé, més enllà d'això, també em veuria obligat, si volgués parlar d'això, a parlar dels berguistans. Aleshores, això ja seria un cacau. Perfecte, perquè hi ha un altre espectador que t'ho demana. Vale. Aleshores, com diu aquell, he venido a hablar de mi libro, doncs ara que em doneu peu, és el moment de que, clar, els lacetans a les fonts irrelevants. Sap greu dir? Bueno, irrelevants, cuidado, es parla d'un òpidum, eh? Es parla de la seva importància com a aliats, però no ens diuen gaires coses. I ens costa una mica identificar-los, ubicar-los. Perquè la lacetània, ja en parlarem un altre dia, és una mica difícil d'identificar, d'ubicar en l'espai. Els berguistans, que haurien de ser el Berguedà, és el típic poble contradictori, mal conegut arqueològicament, una mica un cul de sac, una mica contradictori a la seva importància a les fonts amb l'arqueologia. Penseu que ve una expedició abans de la Guerra Púnica romana a intentar convèncer els berguistans perquè estiguin en el bàndol romà. Això no ho fa cap altre poble, si hem de creure Livi. Per tant, els berguistans serien un poble de molta entitat. La meva pregunta és què són els berguistans? Si els berguistans poguessin anar cap al Solsonès, que, bueno, podem moure, eh? Allò dels polígonos de Thyssen els podem moure una mica, tindríem un poble molt potent. I recordeu que al Solsonès hi ha Bergús, hi ha un topònim així una mica que podríem agafar una mica pels pèls. A veure, no vull entrar aquí en un cacau, però és evident que és un, arqueològicament, ho heu excavat als centres d'estudis lacetans, és un món molt potent, Olius, Castellvell, Cardona, tot i lo mal conegut, és un territori molt potent, molt ric. El Berguedà podríem considerar una zona satèl·lit d'aquesta zona, perquè tampoc seria tan impossible. Com a una zona unitària, seria perfecte, seria un poble potentíssim. I ja m'agradaria, només ens faltaria ja una dracma la setana d'un lloc d'aquests. Aleshores, bueno, jo penso que hi hem de treballar una mica més, però bueno, s'està treballant molt i estan sortint moltes coses. També jo sé que la gent del Berguedà ens diu que hi ha jaciments ibèrics molt potents al Berguedà que no s'han excavat. Exacte. Per tant, a vegades són buits de documentació. Sí, de clar, són buits de documentació. Berga és un lloc espectacular. Al castell de Berga hi ha algun material,
A veure, és un lloc que controla el Prepirineu, controla la vall del Llobregat. És a dir, el problema és allò que dèiem al principi. Estem intentant omplir quan tenim molts buits i clar, això també ens fa que a vegades doncs, tinguem problemes perquè, torno al cas dels secatans, fa 15 anys, bueno, diguéssim, era, bueno, perquè ho deien les fonts, però no ens ho creiem gaire. Jo el primer fa 15 anys deia, no, aquesta gent no s'iberitza, la iberització arriba amb la romanització. Bueno, doncs ara no passa res, ara hem vist que és diferent. Bé, en relació als acetans, no, es pot dir, hi ha fins i tot investigadors, sobretot de l'àmbit de la història antiga, de l'anàlisi de les fonts documentals, que assenyalen que tal vegada és un poble que no va existir en si Ja. mateix, o també s'ha parlat d'aquesta similitud entre l'acetans i l'aietans, A que veure. potser en realitat es fa referència a un mateix poble, és un dels potser dels territoris o pobles més discutits. No vull ser polèmic, però l'Aietans i l'Acetans, de fet, hi ha alguna edició de Livi ens diu que quan arriba Cató a la costa, o quan arriben els romans, a la costa troben els Lacetans. Clar, ja és un problema de fonts textuals, ens hauríem d'anar als manuscrits. Clar, si aquest text realment, sempre podem dir que és una còpia, és un error d'un copista, però si realment fos això, ens estaria parlant d'una unitat. Per tant, diguéssim, i recordem que les mencions dels laietans no són d'època de la conquesta, són molt tardanes, és a dir, els laietans no són un poble que surti en aquest moment, surt molt posterior. Per tant, si això es coneixia com a lacetans i com a lacetània, que sí que són documentació més antiga, en una època anterior, hauríem d'arribar a la conclusió que Burriac és l'opi dels lacetans, que bueno, no passa res, hauríem de canviar els paràmetres, no? Però vull dir, és evidentment, jo, tornant al que dèiem abans, jo crec que el que és més sòlid són els estudis arqueològics de territori i les pautes territorials. Això és el més sòlid. La numismàtica és molt interessant, les fonts són molt interessants, però hem d'anar a elements sòlids. I després, bueno, l'altre, ens agrada a tots que quadri, i bueno, si quadra perfecte, si no quadra, doncs haurem de buscar alguna altra interpretació. Bé, una altra espectadora, Isabel García, demana més precisions sobre la referència que has fet a un fiord a Barcino. Bueno, un Si em pots fiord. donar més dades, vols dir un estuari? Molt malament. Volia dir l'estuari, però no em sortia Estuari, la... una desembocadura. Saludo a la Isabel García, que crec que ens coneixem bé. A veure, no ho dic jo, sabem que el Llobregat és un estuari perquè tenim a Gavà els derelictes, etc. I hi ha tota la polèmica de si allò era un embarcador, un port, què podia haver-hi. En tot cas, en el cas de Burriac, que he anat molt ràpid, sabem que davant de Burriac hi havia un fondejador, perquè tenim tots els materials sota l'aigua. Per tant, és lògic pensar que a més, tenim estructures republicanes a la zona de Montjuïc, a Magòria, no? Que miren cap al port. Per tant, la colònia de Bàrquino, Augustea, seria un petit trasllat, com passa a tants altres llocs, que del nucli indígena i republicà hi ha un petit trasllat a un nou solar, que a més en el cas de Bàrquino és lògic, perquè és una colònia, per tant, encara era més senzill. No? I això, aquest trasllat passa a Bétulo, passa a Ituro, passa a Girona, és a dir, que és un fenomen ampli. Jo simplement el que volia dir és que l'estuari, no el fiord, perdoneu pel fiord, l'estuari del Llobregat era un lloc de desembarcament que devia ser un fondejador important. I repeteixo, els productes que baixaven pel Llobregat podien ser productes, no només les famoses sitges. Jo parlo de la sal perquè la sal és un bé molt escàs en el món antic. Les salines marítimes, la sal marítima és una sal important, però la sal de mina és molt més important en el món antic perquè té moltes altres aplicacions. Per tant, pel Llobregat havia de deixar la sal de Cardona, per tant, és un element important. Bé, mira, en Carles Paller, ja anirem acabant, et pregunta sobre si es pot calcular aproximadament els habitants de cada ètnia. Ui. Et diu que, per exemple, esment aquesta referència de les fonts de que els ilergets van poder enfrontar els romans un exèrcit de 30.000 guerrers, el 205. O sigui, a partir de referències com aquestes i de documentació arqueològica es pot fer alguna aproximació. Tot el que són càlculs quantitatius en època antiga, ja no en època ibèrica, sinó en època romana, sempre són molt perillosos. Per moltes raons. Una de les moltes raons és que nosaltres, vull dir, els investigadors de l'actualitat, vivim en un món tan diferent dels mons rurals del passat que sovint ens costa una mica ubicar-nos, perquè finalment estem parlant de mons agrícoles i, per tant, les fonts demogràfiques que tenim són del segle XV, XVI, XVII
I déu-n'hi-do el poblament que hi ha als llocs en aquestes, en aquestes èpoques. És a dir, però clar, a Catalunya també tenim la pesta, que va fer una gran escabatxina de gent. Per tant, els càlculs demogràfics sempre són complexos. Nosaltres fem uns models. No sóc jo un expert. Per exemple, en Francesc Gràcia, un bon company nostre, ha fet càlculs a partir de les dimensions dels nuclis. Normalment, doncs, una hectàrea, 200-300 persones, a partir d'un càlcul de dimensió dels habitants, dels nuclis familiars. El mòdul sempre pot ser una llar per 4 o 5. És a dir, fem intents, que són molt valorables. Pensem en els territoris. 2.000 hectàrees, 2.000 quilòmetres quadrats, 1.800 quilòmetres quadrats, això ens pot parlar de poblacions que podríem parlar de milers de poblacions, el territori ho mantindria. El món de les polis és un món rural més que urbà. Per tant, comptar la gent que viu en els nuclis, bueno, diguéssim que Atenes potser sí que és una megalòpolis de l'antiguitat, però Esparta sabem que era un nucli molt petit i els espartans estaven dividits per tot el territori. Per tant, realment, el que ens donaria més informació és el territori i la capacitat de generar recursos per a una població. El tema de les tropes, que en Francesc Gràcia ha treballat bé, és indicatiu, però du molts problemes. Un problema és la fidelitat de les fonts. És a dir, quan ens diuen que Cató va lluitar contra 20 i pico mil, 30 mil, això ho traiem de les fonts de Cató, que ens explica les seves victòries. Per tant, bueno, potser a Cató ja li agradava dir que havien lluitat tants contra ells. Sabem que són coalicions de pobles, per tant, tampoc sabem. Repeteixo una mica el que deia al principi. L'aportació, la presència de genets ibèrics a les guerres posteriors existeix, està documentada, per tant, no podem dubtar. Els càlculs demogràfics són els que ens fan una mica, diguéssim, perillar. Jo ara mateix no m'atreviria, i per sort hi ha gent millor que jo que ho podria fer. Jo, de tota manera, diria que segurament infravalorem els càlculs demogràfics. Però no ho dic jo perquè m'ho inventi, perquè dic, mira, ara aquest... Ho dic perquè quan tenim valors demogràfics d'altres pobles, ens sorprenen, no? Quan tenim censos, per exemple, d'època romana, perdoneu que tiri una mica cap al món romà, no? Les fonts ens diuen que Apamea tenia 300.000 ciutadans, el territori d'Apamea, la polis d'Apamea. Els conventus lucensis, els conventus de Galícia, tenien 180, 150, 200.000 persones del cens romà, que normalment, a més, estem parlant d'adults i en alguns casos dubtem si hi havia dones o no. Per tant, bueno, són càlculs demogràfics molt notables, eh? I el Conventus Lucensis és la Galícia profunda i, evidentment, 180.000 persones és una població molt important, eh? Per tant, si passem això al món català, jo crec que tendim a infravalorar. Bé, una última qüestió d'un espectador que, a més, et dona l'enhorabona per la magistral presentació. T'ho deixo així de manera literal, estic d'acord. I et pregunta concretament sobre el riu Subi de la Cusatània i la identificació de la ubicació de la ciutat de Telobis. Vale. Tornem... Ja, això ja no ho he tocat perquè ja són fonts d'època romana, però hauríem de tornar una mica... Ho hagués pogut esmentar, eh? Subur, Telobis, és el mateix problema. En principi, noms de tradició indígena. En principi, Noms de tradició indígena, semblen locals. Els tenim en fonts d'època romana, però això no vol dir que no hagin existit abans. Si tu dius que les masies de Sant Miquel era Telobis, bueno, pues, podria ser, per què no hauria de ser? A més, hi ha alguns topònims que tenen una pervivència que donen lloc a coses estranyes que no són tan diferents de coses que trobem a l'actualitat o a la documentació al medieval. Per tant, aquests nuclis havien d'existir i el problema una mica és que nosaltres ens fem un mapa molt senzill, fins i tot d'època romana, no? Iluro, Baetul, etc. Bueno, Subur, Telobis, Setelsis, hi ha molts nuclis que apareixen en fonts diferents. Clar, ara com ara són enigmàtics perquè no els hem localitzat, però potser algun dia tindrem la sort. Penseu que hi ha ciutats romanes com Egara, que realment el que tenim de la Garal Imperial són dues inscripcions, que no dubtem que hi ha un nucli, però realment el que tenim són dues inscripcions. Per tant, aquest problema és un problema que el tenim també en època romana. Lo lògic és pensar que Subir i Telobis, pel nom indígena, eren jaciments preexistents, no? Podríem haver parlat de Darro, no? Darro és un nucli molt important en època republicana, el jaciment ibèric és molt important, és un nucli cusatà, bueno, per què no podria ser Subur? És a dir, aquest problema és un problema que sempre el trobem, però això simplement el que ens està dient és que ens manca molta informació, i allò que dèiem al principi, tenim un puzzle que tenim moltes peces i
bueno, hem de fer un puzzle de 10.000 peces i en tenim posades 200. I bueno, hem de ser conscients d'això. Però això també és molt positiu, perquè dona molt de joc per a les generacions futures. Perquè com més es pugui afinar, doncs podrem anar tancant aquest puzzle i, evidentment, podrem saber més d'aquestes comunitats. Bé, si voleu, si em deixeu, faré jo una qüestió per tancar. Perquè, bé, jo vull incidir en una de les coses que m'han agradat més de la teva exposició, que és aquesta referència constant al món grec clàssic, com el referent màxim d'aquest model de polis. I precisament seguint aquest paral·lelisme, jo et voldria preguntar, per exemple, en relació a la possibilitat de l'existència de conflictes interns entre aquestes diferents entitats. Sabem que en el món grec aquest conflicte era constant, malgrat la identitat compartida, no es deixaven de barallar constantment uns amb els altres, i això podria haver provocat aquestes modificacions territorials, de separació d'entitats, separació de noves, o fins i tot també de la possibilitat d'haver-se donat aliances entre diferents entitats, per exemple, en paral·lel a les lligues que es feien entre diferents polis gregues, també històricament perfectament conegudes. Bé, sobre aquestes circumstàncies, penses que en el món ibèric es podrien haver donat comportaments similars? Jo crec que, justament, com que estem parlant d'un model mediterrani, tot el que ens enriqueix d'altres exemples ens ha d'ajudar a entendre el nostre amb les seves especificitats. Aleshores, el que tu dius, no només ho crec, sinó que hi ha elements. L'aliança apareix en el moment de la presència púnica, que ja se'ns diu d'una certa coordinació, que evidentment també respon a la intervenció púnica. Però bueno, a les textos, si ho recordeu, bueno, si ho recordeu, si no, ja us ho explico, que per això dono classes per explicar, quan els romans ataquen els barguistans surten de l'Oppidum, que de fet no és un Oppidum, un castellum, a lluitar contra els suassetans, contra els quals ens diu que eren el seu enemic tradicional. És a dir, tenim evidència a Livi de que ja hi havia un conflicte propi entre els barguistans i una altra comunitat, que és un text que no es valora molt, té un problema perquè aquests suassetans deixa'ls anar, qui són ben bé els suassetans, però en tot cas, independentment dels suassetans i els barguistans on els ubiquem, el que et menciona el text és que hi ha un conflicte anterior que, a més, és el que també ens diuen els romans. Què fan els romans? Aprofiten els conflictes anteriors per buscar aliances amb un contra els altres. Llavors, els romans sempre diuen aquests, nosaltres hem de sortir en defensa perquè ataqueu els nostres aliats. Per tant, els conflictes, en el cas dels barguistans, existien amb seguretat en època anterior a la Guerra Púnica. L'aliança aquesta ausetano, lacetana i l'argeta, a les fonts apareix en diversos moments. Per tant, això no podem dubtar. L'existència de conflictes també interns en el món ibèric, perquè no? És lògic, en societats estratificades han d'haver-hi també conflictes interns entre polis i a l'interior de les polis. Per això he presentat el cas de Sagunt, perquè Sagunt ens mostra el conflicte intern i el conflicte amb els pobles tributaris. Per tant, de nou, són conflictes que els veiem amb una servitud territorial, però són conflictes que ja existien anteriors a la presència púnica i que, evidentment, ens està parlant d'evolució. I anant al que dius tu, l'existència d'aliances és lògica, perquè el món de les polis és un món en conflicte constant. I això ho veiem a tot arreu on hem estudiat el món de les polis. A tot arreu estan en conflicte, perquè, evidentment, els sistemes piramidals, jerarquitzats i aquestes èlits, d'alguna manera, una de les maneres com mantenen el seu sistema és o amb aliança o amb conflicte amb altres comunitats. Per tant, no són conflictives per, diguéssim, casuística, són conflictives per definició, perquè aquests models de ciutat-estat són conflictius arreu. I la història de les polis clàssiques és la història de l'enfrontament intern, fins i tot quan l'amenaça macedònia, que se les acabarà engolint a totes, es barallen entre ells. Això ha de passar en el món ibèric. El problema és que nosaltres, però també és lògic, en una etapa de desconeixement, hem simplificat aquests models. I, per tant, hem tingut prou feina per identificar comunitats. I amb això, d'alguna manera, ja hem fet una fase important. Ara és el moment de fer aquesta lectura històrica. Diacronia, evolució, canvis. I torno al cas de Castellet de Banyoles. Fundació molt tardana, un moment molt concret d'una evolució. O els Ilergets, no? Considerem, i sembla bastant probable, que fos un poble amb una certa expansió. Bueno, això és propi del món de les polis i segur que ha d'estar reflectit en el món del món ibèric del nord-est.
Bé, perfecte. Bé, penso que haurem de deixar aquí. Ja hem exhaurit el temps que estava previst per la conferència com el torn de preguntes posterior. Agrair la magnífica intervenció del doctor Oriol Olesti, agrair també l'atenció als espectadors oients, a tots aquells que ens han traslladat preguntes. Us emplacem a la propera conferència, que serà dijous vinent, a la mateixa hora, que és la que estarà a càrrec també d'un company, col·lega i amic, el professor Jaume Noguera, que tractarà sobre l'enigma de la presència cartaginesa a la península Ibèrica, concretament les traces arqueològiques de la trajectòria que hauria pogut seguir l'exèrcit d'Aníbal, el seu camí entre Cartagena i la península Itàlica, concretament la trajectòria que va seguir pel territori català. Aquesta serà la temàtica principal de la conferència de dijous vinent. Per tant, gràcies a tots i fins dijous vinent.